casa, un espai en el que trobarem activitats i manualitats per a realitzar en família i amb materials reciclables. I avui vos porto un xoc, que és este xoc. Anem a necessitar unes palletes, cartolina, un poc de paper d'alumini i anem a intentar fer volar la bola. Avise que és molt difícil. Ho he aconseguit! Voleu provar? Mireu el vídeo i vos ensenyo com es fa. Per a fer el nostre xoc de les boles flotant, anem a necessitar un bol, unes palletes importants de les que se poden doblegar, com aquestes, pegament de paper, llapis i tisores, una cartolina del color que tingueu i paper d'alumini. El primer que anem a fer va a ser agafar el bol i la cartolina i dibuixar un cercle. Quan ja tenim el cercle fet, el que anem a fer és, amb les tisores, podeu fer-ho medit, però avui també va bé, és tallar una part aproximadament fins al centre. I quan ja ho tenim, el que anem a fer és fer com una espècie de gorret o un con. Anem a fer així i ja peguem esta part amb el pegament de paper i si ens sobra algun trosset, com m'ha passat a mi, que se veu ahí una punteta, l'anem retallant i l'anem arreglant. Ja tenim els nostres cons fets i ara el que anem a fer és els anem a aixafar un poquet i anem a fer un xicotet tall així en la punteta amb les tisores per a que li podem posar la canya. Ja tenim el foradet fet, que se veu ahí. I ara agafem la palleta, la dobleguem, la col·loquem per així, la reforçarem amb cinta adhesiva o amb cel·lo. Ja el tenim fets els nostres cons, hem posat la palleta, li hem posat la cinta adhesiva. I ara anem amb el paper d'alumini a fer unes boletes. I una vegada ja ho tenim fet, i tenim les boles preparades, anem a decorar els nostres cons com si foren uns mostres. Jo li he preparat així uns ullets, ara en un full que teníem ja gastat, que m'havien fet un dibuixet als xiquets, vaig a fer-li unes dentetes, a cada un unes dentetes diferents, i a fer-los uns ullets dins, cada un també d'una forma i d'un color perquè no discutisquen. Ja tenim acabat la manualitat. Heu vist? Estos monstres com han quedat. I ara, el que hem de fer és posar-nos la palleta a la boca per així, agafar la boleta que hem fet i anar bufant intentant fer que coincidisca l'aire en la bola. És molt difícil, però al mateix temps és molt entretingut. I anar bufant per a fer que la bola s'eleve un momentet. S'animeu a fer-ho? Segur que passeu un ratet molt divertit. Fins al següent vídeo!